Quan va passar el 29 d'octubre, van veure el govern del Partit Popular i Vox entestar-se en mentir i en intentar justificar la seva gestió en volta d'arreglar el desastre que havien organitzat. Hem vist a un president de manera reiterada enredar per tal de no assumir les seues pròpies responsabilitats al llarg d'aquest any. I nosaltres tenim molt clar que si María José Català s'haguera posat de front i haguera defensat el que els valencians i les valencianes necessitàvem el primer dia, no hauríem arribat a un any amb Mazón al capdavant del Consell. Per tant, per a nosaltres, María José Català ha de donar respostes de per què va decidir situar-se al costat del govern més negligent, del president més inhumà que hem tingut mai, en volta de posar-se a defensar en concret a les 17 víctimes que tenien a l'Ajuntament de València, però també a tota la ciutadania valenciana. Si vol ser aquesta governant honrada que vol traslladar en les seues fotos habitualment, fa un any que hauria d'haver-se posat enfront del govern valencià. Com això no ho ha fet, des de Compromís hem convocat un ple extraordinari per exigir-li a María José Català que es posi al costat de les víctimes d'una vegada per totes, que demani disculpes i que faci el que hauria de fer una governant que vol ser honrada. I com que sabem que això no ho farà perquè ja porta tot l'any donant l'esquena i maltractant a les víctimes i posant-se al costat de Mazón, anem a demanar la seva reprovació. Però el que és més important, els valencians i les valencianes, per a poder continuar endavant, necessitem un punt i a part. Necessitem unes eleccions. Necessitem unes eleccions per a triar nosaltres el nostre president, però no sols per això. Necessitem unes eleccions perquè la societat valenciana té dret a avaluar el que va passar el passat 29 d'octubre, com s'està gestionant la reconstrucció i amb quin model de govern volen continuar endavant. Este és el ple que plantegem des de Compromís, la responsabilitat dels governants, que la política li doni a la societat allò que porten reclamant un any sencer amb el que nosaltres oferim com a govern responsable que ja siguem en el seu dia i amb això continuar endavant. Però el que ens trobem és que María José Català avui ens presenta un ple en el que porta uns pressupostos que sols van a beneficiar a una persona, María José Català Verdet. Uns pressupostos que van totalment adreçats a defensar els seus interessos i que deixen de costat les necessitats de la gent de la ciutat de València. Un xicotet exemple. María José Català va recaptar 47 milions d'euros amb el tassazo del FEM que s'ha negat a bonificar als valencians i les valencianes. Anem a pagar fins a 360 euros a l'any, molt més que qualsevol altra ciutat de l'estat espanyol, però aquests 47 milions d'euros no van dedicats a millorar la situació de la neteja en la ciutat de València. Aquesta és la responsabilitat que Català té sobre aquesta ciutat. Ella continua fent-se fotos, mira cap a un altre costat i ara ve la bona. La demostració màxima de com governa María José Català esta ciutat. Este matí s'hem alçat amb la història de que María José Català es va donar una sorpresa amb una nova proposta de zona de baixes emissions. Jo no sé si la senyora Català es pensa que està jugant al parxís en els seus fills o està governant la ciutat de València. Estem parlant d'una ordenança amb la que ella pot perdre 155 milions d'euros. La senyora Català governa en majoria amb Vox i és incapaç de dur endavant les polítiques que són necessàries per a aquesta ciutat. Necessitem tindre menys contaminació, menys trànsit i cuidar les arques públiques, perquè l'hem vista tirar-se les mans al cap amb altres gestions, però de 150 milions d'euros no se vol fer responsable. I ja el que ens quedava per veure, que intenta fer responsable a l'oposició de la seva nefasta gestió, de la seva incapacitat i del seu desinterès en la gestió de la ciutat de València. Compromís, avaluarem el que proposen, però ja li advertirem i li tornem a advertir que només negociarem perquè la contaminació en València baixe, perquè el trànsit baixe, perquè millore el transport públic i millore la salut de tots els valencians i les valencianes. Si ella està picant l'estructura de l'edifici i vol que negociem en una finestra, s'ha equivocat de totes de partit. Nosaltres sempre, per el projecte de la ciutat que va ser capdavantera com a capital verda europea, per aquesta ciutat que és resilient amb la seva ciutadania i per aquesta ciutat que torna el somriure als valencians i les valencianes.